Ja és el moment de bufar dues veles. Hem pujat un altre graó. No deixem d'aprendre ni de créixer. Per això, Oci, la revista editada per l'empresa Comunicat, té cada vegada més projectes i iniciatives que durant este 2015 esperem posar en marxa i, sobretot, esperem que siguen del vostre gust. Com pot ser, per exemple, el cicle de concerts al costat d'altres actuacions que, amb el suport de l'Ajuntament de Vila-real, anem a començar a fer des del mes de febrer fins a maig i que tenen com a objectiu fomentar la cultura i l'oci a Vila-real. Però parlem d'oci. Ja són 2 anys en els quals cada dia hem intentat millorar i oferir nous continguts. És per este motiu que ens complau presentar-vos algunes de les noves seccions que des d'este moment seran habituals a les nostres pàgines. Una d'elles és el suplement polític, on podreu conèixer les propostes municipals per a gaudir del temps lliure, de l'oci, o la firma invitada, on la persona convidada opina i parla del tema que vol. A més, la revista presenta un nou disseny. Hem decidit augmentar la seva mida per a donar més cabuda als continguts. Encara així, es tracta d'una mida còmoda per a la seva lectura i el seu transport, perquè recordeu que aquesta publicació és gratuïta i la podeu agafar per tota la ciutat. A més, hem volgut donar un aire fresc amb el canvi d'algunes imatges. En aquest punt, on és moment de donar les gràcies a tots els establiments que han confiat en la nostra publicació. Sense ells, el camí del nostre projecte haguera sigut molt curt. Així mateix, volem mostrar la nostra gratitud a l'Ajuntament de Vila-real, que ha donat suport a Oci des del seu inici, i a la Diputació de Castelló, que al llarg de 2014 hem comptat en la seva col·laboració. Gràcies també a Sandra Cubedo, d'Acadèmia Bona Lletra, que corregís alguns dels textos, i, com no, a Alberto, a Pipo, que des de l'inici sempre s'ha mostrat disposat a col·laborar amb nosaltres en tot allò que està de la seva mà. També gràcies als que col·laboreu amb els vostres articles i mostrar el nostre agraïment a tots vosaltres que ens llegiu, que ens seguiu a Facebook, que feu crítiques constructives perquè millorem, que ens permeteu deixar oci als vostres establiments i que us presteu per a les entrevistes i reportatges. Moltíssimes felicitats per aquests 2 anys de la revista Oci. M'agrada molt perquè és una revista dinàmica que sap adaptar-se als temps que corren. També m'agradaria destacar l'aposta que heu fet pel paper, ja que en aquesta era tecnològica pareix que vaig a desaparèixer, però que amb publicacions com la vostra segur que no ho farà. Moltíssimes felicitats de nou i per molts anys més. Feliç aniversari, enhorabona pels 2 anys i que en siguen molts més. Esperem que vagi molt bé i estem molt contents que Gent Jove tira avant projectes en el poble. Moltíssimes felicitats a tota la gent que feu possible la revista Oci. El que més ens agrada de la revista és justament això, que existiu. Aleshores esperem que tingueu un superfeliç aniversari i que això no pare. Oci és una revista dinàmica, creativa i amb informació molt variada. M'agrada col·laborar en la revista Oci per tots aquests motius i pel gran tracte rebut per part de les persones que la formen. Moltes felicitats. Desde la Fundación Globalis os deseamos un feliz aniversario. Esperamos que sigáis cumpliendo muchos más años. Enhorabuena, chicas. Asistem, va a grabar un vídeo para las chicas de Oci. Hola, hola, ¿qué tal? No, res, des de Oci volem desitjar-vos felicitats per estos 2 anyets de molt de curro, de molt d'esforç, de patejar molt i sobretot desitjar-vos que vinguem molts més i que es puguem celebrar tots junts. Saluda revista Oci, toma 18. Acción. Uy, me pilleu així nada d'imprevisto. Bé, és que estic gravant editant, millor dit, el vídeo de la revista Oci i estic veient que la gent aprofita un poquet, no?, per a anunciar-se, així sense maldat. Entonces dic, no vaig a fer-ho igual, vaig a fer una cosa neutra, lo més limpia possible, que no hi hagi res ahí que distorsione la imatge, per a dir que felicitats, no?, ja 2 anys de revista, molt de curro darrere, perquè la veritat és que vos ho curreu moltíssim, així que vos mereixeu tot el bo que vos passe i molt més. Enhorabona per la revista, enhorabona perquè a més és un producte que jo crec que connecta molt amb la gent jove, que és algo que també hi ha que cuidar, i per molts anys. Un beset! I per tot això i per tot el que vindrà, ens alegrem de poder celebrar aquesta segona festa solidària a benefici de Creu Roja Vila-real.
Recordeu que destinarà els diners arreplegats en aquest sorteig per a cobrir les necessitats bàsiques dels aproximadament 40 bebès que atenen de la nostra localitat. A més, avui també estan presents els voluntaris de la protectora vilarealenca SOS Manada, que protegeixen els animals abandonats. Un any més, moltíssimes gràcies per tot i per la vostra assistència. A disfrutar!